Moment de continuar l'aventura del carrer major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona. Aventura que farem un dia més acompanyats del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona, que cada 15 dies comparteix una estoneta amb nosaltres. Ara de seguida donem pas al nostre convidat d'avui, el doctor que avui compartirà uns minutets amb nosaltres. Abans, però, permetin-me que recuperi una notícia que els explicàvem ara tot just fa uns quants dies, una setmana pel cap baix, que és el balanç satisfactori del Departament de Salut pel que fa a la resposta del sistema a l'aplicació de la Llei Orgànica de Regulació de l'Eutanàsia que garanteix a Catalunya el dret dels ciutadans a rebre la prestació d'ajuda a morir. Es compleixen tot just 2 anys de l'aplicació d'aquesta llei i Catalunya, diu el Departament, ofereix una resposta sistemàtica, equilibrada i garantista a una demanda de la societat actual. Qui ens acompanya de nou en aquest passeig pel carrer major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona és el doctor Antoni Labat, que és psiquiatre i neuròleg, membre honorífic de la Comissió Deontològica del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. Doctor Labat, molt bona tarda i benvingut un cop més al programa. Bona tarda. Ara dèiem que el Departament de Salut fa un balanç molt satisfactori de com s'ha aplicat la llei de l'eutanàsia quan tot just fa 2 anys que es va aprovar. Comparteix aquesta valoració que es fa des de la Generalitat de Catalunya? Sí, he vist els números i en tot cas crec que són, no sé si la paraula és adequats, perquè això és molt difícil de saber-ho, però en tot cas jo crec que sí, i concretament ve que el Camp de Tarragona coincideix, són 5 les persones quan s'ha realitzat, i a Terres de l'Ebre 1, o sigui a tota la província, són 6. Bé. De fet, aquestes són unes dades que corresponen a l'any 2022. En total, a nivell de país, són 91 persones. La província o la regió sanitària on més gent ho ha sol·licitat ha estat Barcelona, amb 61. En el cas del Camp de Tarragona són 5, com bé destacava el doctor, i les Terres de l'Ebre, una persona. Doctor, des del col·lectiu de professionals mèdics, s'esperaven unes xifres d'aquest tipus? Perquè estem davant d'una llei que en el seu moment, tot i ser demandada per una part de la societat, criticada per una altra, va generar també els seus dubtes pel que fa a ètica en el col·lectiu de metges. A veure, aquest és un tema que no és dels metges, és de la societat, lògicament. I, evidentment, també dels metges perquè formem part de la societat. Però és de la societat. I, evidentment, la societat canviant no és la mateixa la d'ara que la del segle XIX, etc. Sí que és veritat que estem parlant d'algo tan transcendent com és la mort, el deixar de viure. Els dos moments més importants de la vida és el naixement i és el quan s'acaba la vida, que és el de la mort. Per tant, que estiguin preocupats per la mort és natural. I a més, és un problema absolutament individual, perquè cada un porta la seva vida i té de despedir-se, i cada un intenta despedir-se com pot, no com vol, sinó com pot. Sí que inclús, deixar-me dir que els anys 18 i 19, abans, però ja quan se començava a parlar de la llei de l'eutanàsia, doncs els col·legis de metges estaven preocupats en el sentit de veure què. Inclús el Col·legi de Metges de Tarragona va ser el segon col·legi que va fer una enquesta per veure què deien els seus professionals. La primera va ser la del País Basc, Bilbao. I nosaltres vam ser uns mesos després, ens ho van fer concretament Ceres, de l'Institut de Sociologia i de Mercats, una companyia que es dedica a aquestes qüestions, molt seriosa. I després es va fer amb algun altre, a Madrid. Després van fer una reunió de metges
dedicats exclusivament per abordar aquest tema concret en el que vam participar, lògicament, el País Basc, nosaltres, perquè jo aleshores era el president de la Comissió Deontològica que vam iniciar aquesta enquesta. I sí que, efectivament, inclús us diré que va haver situacions enfrontades, com no pot ser igual que en la societat, i també diria que això depèn no solament d'idees, depenen d'ideologies, de criteris, d'opinions. També us tinc de dir que normalment en les enquestes la gent jove, inclús professionals joves, són més proclius o oberts, diríem, a aquesta llei, mentre que les persones majors pot ser que hi ha una mica més de reticència o de tal. A pesar de tot, a Tarragona, el 90% dels que van respondre, ojo, perquè en les enquestes este de tenir molt en compte, no, perquè encara que l'hem vist a tothom, o un percentatge molt gruixut per poder donar una referència estadística viable, doncs no tothom respon. Tampoc sabem els que no responen si són perquè estan en contra o perquè són indiferents o perquè hi ha... Bueno, sí, però el cert és que els que van contestar, el 90% sí que efectivament estaven d'acord a que es regulés una llei d'eutanàsia. També deixeu-me que us digui que en tot el col·lectiu mèdic i en la societat, crec que també, però en el col·lectiu mèdic, una de les majors crítiques que es van fer a la llei d'eutanàsia no era tant a la llei, sinó per què no s'ha fet abans i encara no s'ha fet una llei estatal de cuidados paliativos. És a dir, no entren en oposició la llei d'eutanàsia con la llei de cuidados paliativos, però curiosament no s'ha fet el cuidados paliativos. Cuidados paliativos suposo que tothom sap que en definitiva aquí a Tarragona, per exemple, el PADES és una de les dels instruments més valorats i positius d'atendre a les persones que estan no solament al final de la seva vida, sinó quan es considera que la seva malaltia no té una curació completa, doncs el tractament paliatiu és pal·liar justament aquesta sintomatologia, dolor o altres qüestions. I molts metges i també gran part de la societat consideren que hauria d'haver una llei que pogués arribar a tothom. Per què? Perquè a Espanya, per exemple, segons les estadístiques, hi ha uns 80.000, es diu, 80.000 persones que necessitarien d'aquests cuidados i que per deficiències d'infraestructura no arriben. Llavors, clar, aquí ve la contradicció que de dir, ostres, per què no es fa una llei? Ja sabem que una llei d'aquest tipus és més costosa que una llei d'eutanàsia. Els que van en contra de la llei diuen, home, aquesta és molt barata. Quan una persona deixa de viure perquè ell ha dit jo vull marxar-me, deixa ja de tenir costos sociosanitaris, en definitiva, de personal, de medicaments, etcètera, etcètera. No és aquesta la raó, però bé. En tot cas, i en definitiva, el més important seria aconseguir que tothom, quan esté de marxar, és a dir, el moment de... pugui fer-lo. A mi no m'agrada molt aquesta paraula que es parla de dignitat, sinó en pau. En pau amb si mateix, amb tranquil·litat, perquè com no ens queda més remei. I, efectivament, doncs, bueno, sí que podríem dir que, i aquí estaríem una mica també en una polèmica, perquè alguns defensen el principi d'autonomia de la persona, és tan important que arriba a dir què faig en la meva vida. Però la societat també posa uns límits
perquè si no posés límits, doncs llavors diria, escolti'm, jo estic meravellosament bé, però vull marxar-me. Aquí volia anar. Aquí volia anar, doctor, també. En tot cas, crec que ha estat molt interessant el que ens ha explicat. Una cosa és la llei de l'eutanàsia i l'altra és aquesta llei que, tant de bo pel que ens diu vostè com a professional, entrés també en vigor o s'aprovés, que seria una llei per fomentar aquestes cures pal·liatives. Quelcom que segurament si haguessin escoltat els professionals, els nostres governants, haguessin pogut tirar endavant de manera paral·lela, però realment no és així pels motius que seran. No ens hi posarem ara. En tot cas, jo li volia preguntar per la xifra. A nivell de Catalunya, 91 prestacions realitzades d'ajuda a morir durant el 2022. A nivell de la regió sanitària del Camp de Tarragona, moltes menys, ho dèiem abans, en tot cas, no ens hi posarem ara en això. Són 91, però d'un total de 175 persones que van sol·licitar rebre l'eutanàsia. Això és molt, això és poc? El fet que hi hagi al final el criteri d'un expert que digui sí o no, com funciona? A veure, no és un problema d'un expert. La llei, jo crec que està bastant treballada, bastant meditada. Dintre, o sigui, aquí és el de sempre. O es fa o no es fa. Es crea o no es crea la llei. Però una vegada que estem en què es té de crear la llei, doncs com s'estructura perquè sigui una llei que tingui dues garanties. Per una banda, la de l'individu, però per una altra banda, se supesa la responsabilitat que es considera que la societat té també. Per tant, aquí dirien que és una autonomia limitada en la mida en què no solament és la persona que diu jo vull tal cosa, sinó si compleix una sèrie de requisits que consideren, no sé si des del punt de vista ètic, de sentit comú, de consens social, de dir, home, sembla que està ben argumentat o que per aquest mecanisme doncs no cal llei d'eutanàsia i que cada un faci el que vulgui. Llavors, des d'aquest punt de vista, no és un criteri d'una persona en oposició al que la demanda, sinó que hi ha una estructura en la qual intervenen diversos professionals de diversos tipus, de metges, d'ètics, de juristes, que consideren que dintre del marc que estableix la llei s'ajusta el que aquesta persona demana. Una de les coses fonamentals, per exemple, és que la persona que ho demana, primer de tot, és que sigui competent, que sigui capaç. És a dir, que no tingui un trastorn mental que li impideix tenir capacitat de judici a l'hora de poder demanar aquesta qüestió. I després, evidentment, que es considera que els trastorns que presenta no tenen una reversibilitat o una curabilitat. I dintre d'això, avaluar la intensitat i la cronicitat del temps, intensitat i temps, per poder arribar. I quines són la situació en la que es troba ell des del punt de vista personal, sobretot, però també social, d'entorn, etcètera, com algo secundari en respecte a la demanda que la fa. I dintre d'això, doncs, bueno, i no és per casualitat que en alguns casos arriba l'acord o l'aprovació o no aprovació, arriba tard perquè abans aquesta persona ja s'ha mort per el procediment natural de que, bueno, que la vida té un límit. I aquest límit ha sigut anterior a poder donar-li una solució al seu desig. De fet, per això també li volia preguntar, doctor, per la celeritat amb què s'aplica aquesta eutanàsia en el moment en què el sol·licitant ho fa efectiu.
perquè les dades ens demostren també que quan és el moment d'aplicar-la, quan es validen precisament aquestes demandes d'aquell pacient, moltes vegades ja, o en algunes ocasions, ja ha traspassat. Convé canviar-la en aquest sentit també o adaptar-la a les realitats del moment, també la llei? Jo no li... A veure, jo personalment, estic parlant a nivell personal ara, eh? Jo aquesta qüestió o no la modificaria o no li donaria més importància. A pesar de que hi hagi persones que es puguin morir abans. Per què? Perquè si volem anar massa de pressa, tampoc això ens donarà garantia de que ho fem millor. No sé si aquí tenim d'anar de dir vísteme despacio que voy de prisa. És a dir, tenim d'anar a poc a poc. Home, entre altres raons, deixi'm que digui, normalment la persona que ha demanat o que demana una situació d'aquest tipus porta molt de temps, anys, amb una situació similar a aquesta. Per tant, no és un problema de crisi, és un problema d'elaboració personal, de reflexió sobre la seva situació, que porta temps, temps i vol dir anys, i per tant, a veure, si tenim en compte aquests anys en relació al temps que tarden en donar la seva opinió o la seva decisió, la comissió, és relativament breu. El que passa és que, bueno, sí que una vegada que un pren una decisió, voldria fer-la ja. Bueno, això no crec que sigui condicionant com per poder accelerar més de la compte d'aquest procés. No? Hi ha alguns casos, pocs, val a dir, però sí que hi ha alguns casos que el pacient es fa enrere, que primer ho ha sol·licitat i després ha demanat aturar aquest procés de assistència de la mort, doctor. Bueno, això no sé, t'ho volia comentar, eh? T'ho volia tenir en ment quan has dit això. Això deixar un cert temps, i no vull dir que es tingui d'allargar per aquesta raó, però efectivament, home, igual passa que en un testament, una persona pot testar, que pensa en el dia que mola, doncs no ho penso, no sé què, i una persona pot canviar 2, 3, 50 vegades el seu testament. Per tant, si un és capaç i ho pot fer, evidentment, bueno, tal és així que quan arriba el moment mateix, si aquesta persona, per la raó que sigui, diu, mira, jo ho sé, però voldria tirar enrere, evidentment, el que compta és el que diu en aquell mateix moment aquesta persona i no la decisió que ha pres un tribunal o una comissió, que s'ha de garantir justament que es compleixi bueno, l'opinió o el sentit d'aquesta persona. Doctor, ja per acabar, una última pregunta. Ja sé que ho diem moltes vegades, la bola de vidre no la tenim i, per tant, el futur no el podem conèixer, però sí que podem preveure algunes coses. Jo li pregunto ara per la seva intuïció com a professional, donat que tot just ara fa 2 anys que es va aprovar la llei de l'eutanàsia, donat que tendim cada cop més a un envelliment de la població i que la mitjana d'edat dels homes i dones que van rebre la prestació el 2022 era de 73,8 anys les dones i 73,1 els homes. Donat tot això, però que a la vegada la ciència també avança, la investigació, que el confort amb tot el que significa evolucionar cada cop és més present i esdevé quotidià per una majoria de la societat al nostre territori. Creu que veurem com aquestes xifres de demanda de mort assistida i fins i tot al final també de les que s'acaben realitzant incrementen els propers anys?
Home, això és preguntar per Futuròleg, no ho sé. Però, a veure, no eludeixo la pregunta. És probable que augmenti, és probable. I, però això està condicionat per diversos aspectes, en tot cas. Uns, els que ja els has comentat, de progrés científic, etc., en funció de... Un altre està, evidentment, l'envelliment. Evidentment, cada vegada hi ha més envellits i, per tant, hi ha més processos crònics. Però també depèn de diverses altres coses, com a mínim, de si som capaços d'estructurar uns cuidados paliatius més estructurats. I això que a Catalunya estan millor que en altres llocs, també però es tindria de promocionar més aquesta qüestió del tractament paliatiu. Hi ha altres aspectes que són més sociològics que també tenen en compte. Per exemple, l'estat d'ànim del malalt al final de la vida. I quan dic l'estat d'ànim, no vull dir que estigui separat del dolor físic o de la malaltia que té, però són coses que es complementen. No és el mateix si una persona està en solitud, en la soledat, o està desenganyat, no sé si de la vida, de la família, de l'entorn, etc., que una altra que estigui recolzada, que se senti reconegut d'alguna forma i estimada en aquell entorn, sigui família, sigui el que sigui. I aleshores, aquestes coses que són secundàries, a vegades són determinants a l'hora de dir val la pena viure o no. Perquè, en definitiva, no solament és dolor i és desesperança. Quan un pren aquesta decisió, la pren normalment, pensant en ell i a vegades també en l'entorn. Deixa de ser un estorbo, deixa de ser una càrrega, deixa de ser no sé què, però no és el mateix si es considera que està estimada i reconeguda i que, per tant, els altres també volen que sigui perquè l'estimen, que no per lo contrari. Mira, jo et posaré un exemple ara que suposo que no sé si ve a compte, però bueno, jo tinc un amic que fa temps tenia la seva dona en llit, no podia sortir de casa, ell treballava, després quan arribava a casa tenia de fer la compra, tenia de adreçar tot, tenia de netejar la dona, etc. I un bon dia, quan després ja havia passat un cert temps, li pregunto a ell com te trobes i no sé què, i se'm va córrer dir-li una insolència per part meva. Bueno, al final, ella va deixar de patir i tu te vas liberar. Te vas liberar per el càrrec. Em va mirar com una mica de mirada desafiant i em va dir: Antoni, estàs molt equivocat. Jo ara donaria qualsevol cosa per tornar a tenir a la meva dona en les condicions que la tenia, perquè més m'estimava la meva vida fent això i tenir-la al meu costat que no passaré que estic buit, absolutament. Bé, doncs vull dir que cada un ho veu d'una manera diferent. I aquestes qüestions tenen molt que veure i no solament... ho dic perquè a vegades la vida la veiem una mica frívola, no? La veiem, no sé, pensant que ara fora tot està bé, no sé què, i pot ser que no estem preparats per els aspectes una mica frustrants, decepcionants. La societat pot ser, no sé si tindrà de fer en algun moment alguna reflexió d'aquest punt de vista, però bueno, en tot cas no ens correspon a ni a mi. Molt interessant, doctor Labat. Gràcies per aquesta conversa tan cistellera que ens ha fet obrir els ulls, que ens ha
permès posar xifres, dades damunt la taula i que de ben segur ens estarà ara fent pensar. Li agraeixo moltíssim que una vegada més hagi fet confiança al Carrer Major, al programa de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona. Un plaer. El plaer és meu, fins que vulgueu. Gràcies.